Cantem, cantem la joia indefinida de veure el Sabadell entre els millors. Després d'uns anys de lluita decidida han assolit ressò nostres colors. El cel la copa així ben alta en honor del futbol de Sabadell. Ciutat aimada que riu i canta donant goig i prestigi al joc més bé. Aquest estat de gràcia que té la gent, però bueno, el segon gol l'han fet Dani Tortoler amb una jugada d'estratègia en un centre de lança, i el tercer ha sigut d'un altre xut, no? des de llarga distància. Bueno, l'Espanyol també ens en va fer un aquí semblant, per tant, si vols fer gol has de xutar. Sí, i sobretot que crea ocasions, o sigui, els jugadors saben que per fer gol s'ha de xutar, que a vegades arribem combinant, sí, però ells sempre han d'intentar o escolleixen la millor opció. Han cregut tant Moja com Víctor, com Gato, que no ha entrat, que la millor opció era el xut, i a vegades, o com Juve, que ha tingut també, podia passar una Gato però ha decidit xutar, són ells que decideixen al camp. Sempre amb intenció de fer gol, a vegades entren, a vegades no, aquest cop ha entrat. Sí, sí, ha sigut clau, o sigui, els moments han sigut clau, buscats. Jo crec, penso que ho hem buscat més a la primera part, amb altres accions, però no hem sabut, o ells ens han tapat molt bé. El que passa és que, clar, evidentment que sí que jo penso que els ha fet molt mal, tant un com l'altre, sí. Bueno, jo crec que s'ha desencallat els 2-3 minuts que han faltat, que ha sigut una mica una bogeria. Després de la represa de la segona part no sabem, no podem valorar com haguéssim sortit o com haguessin sortit ells, si haguessin fet el mateix, si haguessin fet el gol. És que és per parlar. Que hem intentat reajustar, sobretot a la segona part, aquestes passades que s'obrien a Aníbal, que podia rebre, no amb facilitat, amb dificultat, perquè el marcava amb dos, però era un passe franc, un passe que podia rebre bé. Bueno, ho hem intentat solucionar, independentment que haguessin fet el gol o no. Les missions, o sigui, la manera d'intentar sortir la pilota, l'explicació ha sigut la mateixa, en portéssim un, que no haguessin portat cap, haguessin fet el mateix. Sí, sí, és important, eh? I estava més preocupat, no pel tan sol del resultat, que era un resultat, penso que considero que és just, no és per res avoltat, em feia més por que ens fessin un 3-1, que haguéssim guanyat igual, no patia per el resultat, però m'hagués emprenyat, no? Rebre un gol amb alguna jugada d'aquesta estratègia, penso que les hem defensat molt bé, no hem d'arribar a fer aquest tipus de faltes per no crear o deixar crear ocasions al rival, i sobretot és això, ja no sols de l'estratègia, sinó el treball defensiu que fa Aníbal, que fa Eneko la primera part amb Lanza, i que fa la segona part Fito, Juve i Gato. És molt important per l'ajuda de l'equip. El vestidor no l'he de frenar, no l'he de frenar fora, no ho puc controlar. No tinc tant poder com per controlar l'eufòria que hi pugui haver a fora. És cert que futbolísticament no estàvem jugant tan malament, estàvem creant ocasions, és que no, és que el Sabell no creu, no, si les creàvem, no les ficàvem. Jo no em puc enfadar amb un jugador que no faci gol, m'enfadaré amb coses que estem treballant i que no es facin al camp per no crear aquestes ocasions, però les creàvem igual, faltava l'encert que ara tenim. I després, sí, ho va dir el Sergi, però ha desaparegut, no està per lloc firmat. No és que es mereixin això, es mereixen això i molt més, però bueno, ja ho negociarem. Ah, no ho farà. Ja ho negociarem. Són decisions de l'àrbit. Sí que és veritat que nosaltres anem amb tanta intensitat a robar la pilota que a vegades agafem carn. I si agafes carn, normalment et poden treure
Targeta. Són decisions de l'àrbit i l'hauries de... No em puc arribar a valorar a l'àrbit, no sé. Vaig a estudiar per ser entrenador, no per ser àrbit. Són molt... Jo pito sempre els meus entrenaments i sé que és molt difícil pitar. No, porta 4 partits molt bons, que és el que porta Joan, és el termòmetre de l'equip, no? Té característiques per jugar en aquesta posició, té control, dona estabilitat, dona sortida, dona ajuda a l'hora de sortir amb la pilota. És un jugador molt complet, que necessita minuts, però com necessita Héctor, que és un jugador per mi molt important, que és l'exemple de com s'ha de treballar en els entrenaments i en els partits, el que passa que, bueno, que un ha de decidir, no? L'aportació de Juanjo és bona com la de tots, sí. Positiu, sí, és molt positiu, i suposo que si Aníbal tornés a marcar i la setmana següent tornés a marcar, potser el desembre no el tindríem, no? Per tant, i és molt difícil repetir, no? És una exageració. Sí que és bo, i sobretot amb diferents registres, no? Potser està catalogat un equip al Sabadell que combina i arriba per banda, centra i remata, i avui hem fet 2 gols de xut des de fora de l'àrea i un altre gol d'estratègia, no? És bo que el ventall sigui ampli, perquè no només es focalitzi ja no tan sols amb la figura d'Aníbal, sinó que el rival pues, estigui pendent d'altres coses. És molt important aquesta varietat. Sí, som dièsel, som... No, som dièsel. Jo bé, ja intentem sortir així els primers minuts, intentàvem sortir així a Valdebebas, ho vam aconseguir el dia de l'Almeria i l'intenció és sortir molt forts des de l'inici i marcar un ritme. Evidentment no ens ha deixat el rival, la segona part baixen una mica un pèl d'intensitat o físicament i nosaltres seguim amb la mateixa línia. A segona tots són difícils i complicats, i ens ho ha demostrat el Xerés aquí aquesta primera part, ens ho va estar amb el Madrid, ens ho demostren constantment tots els equips. No t'has de fixar amb el nom de l'equip ni la posició. Primer has d'intentar ser tu, ser el Sabadell, jugar com juga el Sabadell, i a partir d'aquí, vingui qui vingui. Ve el Guadalajara, intentar guanyar a Guadalajara, estudiar-lo bé per intentar. No vull dir, és un partit trampa, la gent ja dona per suposat que guanyarem. No, la gent ja sap que tot costa molt i és conscient. Jo crec que sí, que individualment sí, i no crec tampoc, i no recordo haver-ho dit, que ens vagi servir l'inèrcia. L'inèrcia de l'any de l'ascens, vam canviar 10 jugadors, no té per què tenir inèrcia. Si venia Aron, venia Florian, jugadors que estaven en molt bon estat i tenien aquest encert, no estaven l'any passat. Jo no crec que l'inèrcia, crec que amb la il·lusió del jugador, amb l'esforç del jugador, amb la intensitat del jugador, i vam fer una pretemporada similar per intentar començar molt fort com aquesta, però l'encert ens ha variat 3 jornades. Bueno, pues hem d'intentar seguir en aquest camí. Si és cert, i a l'última part de la teva pregunta, que ho he dit i ho repeteixo, que el nivell de qualitat ha augmentat. És el que buscàvem i les possibilitats del club ho ha pogut fer possible. Sí, sí que està. Així com els 2 partits abans va ser ell el que va demanar el canvi per raons físiques, jo els dic que si no estàs al 100%, no val el 99,9, aixeca la mà, que la gent ja que està a la banqueta té gana per sortir. I en aquest cas els jugadors són molt nobles, no són egoistes. Aquest avui no ha dit res, creia convenient, bueno, per l'estat del lateral d'ells, per com estava el partit, doncs, bueno, treure en aquell moment a Gato. Guanyant, indubtablement, 0-0, el plantejament, a pesar que dic que la xarra hagués sigut igual, perquè el que ens estava faltant era aquestes sortides de pilota, aquestes passades per arribar a francs o més ràpids a Aníbal, sempre en avantatge, sempre. Amb el que costa fer gol no podem donar ni un empat, que va. O no sabem, o no tenim el control fàcil, aquest de dir control passe, no? Se'ns tapen molt bé les sortides de pilota, i repeteixo, sempre els dic, hi ha una paret, no tentis passar per la paret, perquè és absurd entendre bordejar la paret o saltar aquesta paret. Per tant, el jugador del camp és el que decideix. Quan es pot jugar en curt, s'ha de jugar en curt, perquè sabem jugar i tenim sortida de pilota, però en curt no vol dir jugar a un metro, no. Sempre dic, línia de passada el més lluny possible per dificultar la robada del rival. Quan juguem al llarg a la desesperada és que no trobem sortida, però bueno, són opcions que decideixen els jugadors.